El proper dijous 28 es celebra el Dia Marítim Mundial, amb un munt d'activitats programades per tot el món. Nosaltres ens centrarem a l'Arxiu del Port de Tarragona, que ens proposen un escape room anomenat El Misteri de l'Arxivera, on es posaran a prova les habilitats de les persones que hi participen per salvar a l'Arxivera d'un destí força fosc, amics i amigues. Parlem avui amb la responsable d'aquest espai, de l'Arxiu del Port, amb la Colla Escoda, la qual agraïm que hagi connectat avui amb el carrer Major i la felicitem perquè avui és el seu sant, el Dia de Misericòrdia. Colla, gràcies i benvinguda. Moltes gràcies a vosaltres. Mira, abans de començar quan el programa, li feia un resum a la nostra companya, l'Anna Plaza, de què tindríem a la segona hora. I li dic, tindrem a la gent de l'arxiu. I diuen, ui, són uns treballadors, són una gent supermotivada. És així, Colla? Sí, sí, la veritat és que sí, que som molt motivats. Ens agrada molt preparar doncs, activitats que puguin ser per diferents públics i diríem que al llarg de l'any és el que tractem de fer, no? De satisfer tots els diferents targets, que es diuen no? Així professionalment, dels diferents públics que puguin venir a conèixer. Sobretot la nostra intenció és donar a conèixer què és el que fa un arxiu, que moltes vegades la ciutadania ho desconeix completament. No? Llavors, això que us deia, tenim doncs, activitats per a persones adultes, per a públic en general, tenim activitats també per a infants i també tenim activitats per a joves en les quals l'estrella és aquest escape room, que diríem que per això també el vam organitzar per poder atreure aquest públic jove que va als instituts i que va doncs, a la universitat fins i tot, però que pel que sigui, potser que són d'altres disciplines diferents o alienes als propis arxius, doncs desconeixen què és un arxiu i què és el que s'hi fa cada dia. No? Ja parlarem d'això, però el Dia Marítim se celebra el quart dijous del mes de setembre. Què es vol commemorar en aquest Dia Mundial Marítim, Colla? És una mica, bueno, organitza l'Organització Mundial i el que es tracta és de, bueno, ja sabeu que tenim dies internacionals i dies de tot, no? En aquest cas és per, diríem, una miqueta d'homenatge amb aquest mar que tenim nosaltres tan a la vora, no? Aquest mar que ens dona tanta vida i que ens dona tantes coses i que de vegades potser no som prou conscients, no? Per aquest motiu, doncs, ja també ja fa uns quants anys que s'organitzen doncs, diferents activitats, tant professionals com també, en aquest cas, més lúdiques, doncs, per donar a conèixer aquest medi que ens envolta, aquest medi marí, que recordem que és pràcticament la superfície total de la Terra, hi ha més aigua que terra, no? Per tant, no podem oblidar aquest mar que ens envolta i és una manera de retre-li homenatge doncs, parlant d'aquest mar. I vosaltres feu aquest, el misteri de l'arxivera, un escape room. Com va sorgir aquesta curiosa i participativa i divertida activitat, Colla? El que et deia, havíem fet al llarg de tots aquests anys, nosaltres a l'Arxiu del Port es va inaugurar l'any 1990, és a dir, que portem ja una trajectòria bastant llarga i el que havíem fet doncs, és atreure l'atenció doncs, de públic més en general. També ens havíem, els últims anys també havíem, o sigui, ens hem centrat en atraure l'atenció del públic infantil, però aquest públic d'entremig, el públic jove, que no sé que vingués a l'arxiu doncs, amb l'institut, amb visites d'instituts o visites que també fa la universitat, doncs potser quedava una miqueta, diríem, que no teníem un producte especial per ells. No? I és per això que vam idear aquest escape room que el vam crear fa dos o tres anys ja fa i per això, per atreure l'atenció d'aquest públic, que també pot venir gent i de fet venen persones adultes que també s'ho passen molt bé. La idea és que amb resolent aquests enigmes
doncs per això, per evitar, com es dic tu al començament, que la pobra arxivera tingui un final tràgic, doncs les persones que hi participen han de resoldre un seguit d'enigmes i a la vegada que resolen aquests enigmes, els diríem que estan localitzats en diferents llocs de l'arxiu, sobretot en llocs que estan habitualment fora de l'abast del públic, que les persones, a no ser que vinguin amb activitats o amb visites, són llocs que no veuen, per exemple, els dipòsits on guardem tota la documentació, no? Dipòsits, doncs, que hi ha uns armaris especials, que són aquests armaris compactes, amb aquests volants que a la gent li fan tanta gràcia que tiren amunt i avall per minimitzar l'espai també, que estan doncs amb una temperatura adequada, que estan protegits del foc amb xarxes antiincendis, doncs que també tenim la cura doncs perquè no hi hagin insectes que puguin fer malbé el paper, doncs tots aquests espais tan especials i tan característics dels arxius, un dia com el de l'Escape Room, les persones del públic hi poden accedir. La característica també és que són grups molt petits. El grup que fa aquest Escape Room són 6 persones. Per això, perquè els espais en els quals es mouen no són, diríem, per poder fer amb multitud. I, de fet, la idea de l'Escape Room ja està concebuda per fer-la amb grups petits de persones. No? La teva vida no corre perill, no? Esperem que no. Habitualment m'acostumen a salvar. Alguna vegada hi ha hagut algun ensurt, però a última hora sempre se'n surten. És una activitat que dura aproximadament una hora i el que us deia, que a partir de diferents enigmes, el públic que hi participa doncs ha de resoldre aquests enigmes que van anant donant-los i pistes per tenir doncs, una... Crec que és una paraula final, això sí que ho podem dir, una paraula final a partir de la qual es pot desactivar doncs, aquest perill que assetja l'arxivera. L'objectiu, suposo, és per donar a conèixer doncs, el port i l'arxiu. Penseu que és un dels grans oblidats, un dels grans desconeguts, tot i ser el port de Tarragona un dels més importants de l'Estat, penseu que també l'arxiu del port també és un dels més oblidats? Des de fa molts anys, des que es va obrir al públic, de fet, a l'any 90, nosaltres hem treballat perquè això no sigui així, no? Però, clar, la ciutat és gran i el món és molt gran i de vegades els arxius potser estan una mica oblidats. Crec que els esforços que s'han fet els últims anys, no només des del nostre arxiu, sinó també dels arxius en general, arrenquen sobretot de l'any 2008, en què es va crear el Dia Internacional dels Arxius, que ho va crear l'organització que agrupa tots els arxius del món, que és el Consell Internacional d'Arxius. I a partir d'aquesta data del 2008, cada any, doncs, almenys el Dia Internacional dels Arxius és el dia 9 de juny, va començar sent un dia, doncs, com el Dia Marítim, per exemple, en què doncs, al llarg d'aquell dia es convocaven, els diferents arxius organitzaven activitats de tota mena, jornades de portes obertes, conferències, tallers, etc., per obrir al públic aquests arxius, al públic en general, no el públic investigador, que és el que hi ha, és el que diríem, és el que ronda pels arxius, no? Sinó tota la ciutadania que aquell dia pogués conèixer l'arxiu. Ha tingut tant d'èxit la proposta des de l'any 2008 que el que s'ha fet és que ara hi ha el lloc de Dia dels Arxius, ja hi ha Setmana Internacional dels Arxius, que és la que va, doncs, que inclou el dia 9 de juny, no? I amb aquesta mateixa dinàmica, durant aquesta setmana, tots els arxius d'arreu del món doncs, en planifiquen i organitzen activitats per donar a conèixer aquests equipaments moltes vegades oblidats que la gent doncs, pensa que tenim allí, sí, papers, no? La gent pensa que ja tenim papers, però no saben què es pot fer amb aquesta documentació. I al final el que tenim nosaltres és un patrimoni documental molt important. En el cas de l'Arxiu del Port estem parlant d'un patrimoni documental que arrenca de l'any 1790, és a dir, amb documentació de fa més de 200 anys i que el que pretenem amb tot aquest tipus d'activitats és donar a conèixer no només l'equipament, sinó també aquests fons que hi conservem, aquests fons doncs, que fa tants anys i que han arribat als nostres dies perquè no es perdi, perquè la gent tinguin ganes de conèixer aquests fons i tinguin ganes de treballar
treballar també aquesta documentació i sobretot que sàpiguen la tasca ingent que es fa en els arxius, no només de documentar aquesta informació, de tenir-la inventariada, de tenir-la ben classificada i ordenada i col·locada en aquests armaris, en aquests dipòsits, sinó també donar-ne a conèixer la història, en aquest cas el nostre organisme, que és el Parc de Tarragona. Clar, el que pensa un és el que tenen a l'arxiu seran documentació d'entrades, sortides al port, mercaderies que s'han portat pel port, però també has dit tu que hi ha documents del 1700. Quins són els tresors que guarda l'arxiu del Port de Tarragona, Colla? Mira, justament aquesta setmana passada hem estat en unes jornades d'arxius portuaris i a diferència de tota la resta d'arxius portuaris de l'Estat, perquè nosaltres recordem que encara som de titularitat estatal, que els ports no estan transferits a les comunitats autònomes, el de Barcelona i el de Tarragona, i llavors en aquestes jornades doncs, bueno, hem constatat i ja fa molts anys que a més del Port de Tarragona, a part de ser el pioner, que va ser el primer que va tenir un arxiu obert al públic, el que sí que també tenim és la documentació més antiga, justament gràcies a una documentació que s'ha conservat que és d'un primer organisme que va gestionar el Port de Tarragona a finals del segle XVIII. A finals del segle XVIII ens hem de posar en situació a la ciutat de Reus, justament, on sempre ha sigut una ciutat comercial. El que feia era negociar a través del port de Salou, un port natural que no necessitava cap mena d'artifici perquè els vaixells podien atracar a la badia i en barques doncs, portaven les mercaderies fins a la platja. Per tant, el Reus ho tenia molt bé en aquest sentit, però els de Tarragona, que no volien perdre, diríem, el lloc amb aquesta història, el que van fer va ser anar a demanar el favor reial i el van aconseguir. I a partir del 1790, tota la ciutat de Tarragona es posa, diríem, les piles i es posen a treballar per tenir aquesta junta, que es diu Junta Protectora de les Obres del Parc de Tarragona, que té una vigència entre l'any 1790 i l'any 1836. De fet, l'any 1790 és quan diem que comencen les obres del que coneixem com a Port Modern de Tarragona. Aquest Port Modern, que construeixen presidiaris, per exemple, perquè la mà d'obra que s'utilitza són presidiaris vinguts del penal de Cartagena i de diferents penals de l'estat espanyol. Pensem que en aquella època, a finals del segle XVIII, era una cosa bastant comú utilitzar persones que estaven als presidis perquè treballessin en obres públiques. Pensem que també estem parlant de l'època de Carles III, i després de Carles IV, sobretot Carles III, que va ser un dels reis més constructors, que va fer moltes obres públiques, que va fer ponts, que va fer carreteres, que va fer ports, que va fer moltes obres públiques i necessitava molta mà d'obra. I ell doncs, va considerar que potser els presidiaris eren una bona manera. A Tarragona els presos ja van ser molts anys, ja van ser pràcticament fins a començaments del segle XX, però a la llarga es va demostrar, a part de que diríem que èticament a finals del segle XIX que hi havia una altra idea de societat i que les coses començaven a canviar, no era prou ètic que aquestes persones que ja tenien la seva pena, doncs que a més treballessin de franc, no? per dir-ho d'alguna manera. Llavors el que hi va haver diferents detractors i a poc doncs, es van abandonant. A més, també se'n van adonar això molt aviat, de que els presos s'havien d'alimentar, se'ls havia de donar roba i es posaven malalts i s'havien de portar al metge. Per tant, no eren una mà d'obra tan barata com presumptament semblava que havia de ser, no? Però sí, aquest port que arrenca a finals del segle XVIII genera aquesta documentació, que és la que nosaltres també tenim guardada a l'arxiu, la documentació més antiga, que per tant també és la que en principi també té més valor, no? Hi ha altres documents, però aquesta primera junta, com us deia, té aquesta singularitat que només la tenim al Port de Tarragona i per tant encara doncs, diríem que el tresor encara és una miqueta més valuós, no? Déu-n'hi-do, és molt interessant tot això. Pels que es vulguin posar els guants, perquè vulguin obrir aquells arxius donant-li a la manivela i veure com s'obre com un acordió, queden encara places? Perquè em sembla que feu tres passis i, com has dit tu, sis persones per passi, o sigui que si s'anima un grupet, ja està. Queden algunes places encara, en tenim ja alguna de reservada, però encara en queden en totes les sessions. Fem una sessió a les 6 de la tarda, la primera, una altra a 2:15 del vespre i l'altra, l'última, a les 9 del vespre.
el 18, tal com has dit tu, el dijous, dia 28 de setembre, que a més és el Dia Marítim Mundial. Doncs mira, que consultin la web del Port de Tarragona, que busquin l'apartat de l'arxiu i que s'apuntin allà, no? Encara és més fàcil de fer, perquè ho poden fer a través del correu. El correu que és arxiu@porttarragona.cat, Port Tarragona amb dues T's, la de Port i la de Tarragona que van juntetes, .cat. A partir d'aquí ens envien un correu i nosaltres diem en quina, bueno, que ens diguin també en quina sessió volen acudir i veurem si hi ha disponibilitat o no encara, i els hi podem suggerir doncs, de fer la següent, si els interessa. És una activitat recurrent, diríem que l'anem anant fent també al llarg de l'any, perquè, de fet, com que són places molt limitades, doncs habitualment la fem diverses vegades a l'any perquè hi ha gent sempre que es queda fora, no? Llavors també sap com a greu i intentes doncs, tornar-la a programar doncs, perquè més gent